anunciat el passat dijous que els nous models de vehicles autònoms circularan sense conductor. No es tracta d'un pilot automàtic, sinó d'una conducció autònoma. Ha declarat el director executiu de la companyia, Elon Musk. És la presentació del nou hardware amb què comptaran els cotxes. L'actual sistema de Tesla requereix que les persones corregeixin i donin ordres al pilot automàtic, però el nou sistema ofereix una autonomia de nivell 5 del cotxe, és a dir, pràcticament total. Amb aquesta novetat, Tesla fa un pas més cap endavant cap a l'autoconducció i es converteix en la primera companyia a oferir vehicles autònoms a la carretera. El nou cotxe inclou 8 càmeres i 12 sensors actualitzats i un radar amb un processament més ràpid. I Tesla ja ha anunciat que els seus cotxes de model S i model X ja s'estan fabricant amb la nova maquinària. El nou paquet de maquinària i hardware costarà $8.000, ha afirmat Musk, tot i que alguns elements del programari per habilitar la conducció completa encara estan en fase de proves. Esperen que estigui completament llest entre el 2019 i 2021. Això és tot. Gràcies. Hola, som l'Aleix i l'Arnau i avui us presentarem les notícies. Tot va començar el 1972, amb una derrota premonitòria. No seria fàcil, però tampoc no es rendiria. Aspirant presidencial demòcrata, George McGovern, una jove nascuda a Chicago, De tot just 25 anys, se'n va anar a fer campanya a Texas per llavors. Es deia Hillary Rodham i va començar perdent. mentre estudiava dret a la Universitat de Yale. El compromís amb el servei públic ja li agradava. Així que va decidir viatjar a l'Orient Mitjà per ajudar en el registre de votants del segon estat més gran del país. Fins aquí les notícies. Hola, somos el Iker y el Dani. Estados Unidos ya tiene un nuevo presidente y el republicano Donald Trump se ha impuesto ante una Hillary Clinton que era la favorita. Hillary Clinton ha dicho que dará una oportunidad a Donald Trump, el que dijo tantas promesas. Veremos si se cumplen. Cómo hacer un muro entre México y Estados Unidos. Hola, somos el Ferran y el Kilian y os presentaremos una noticia sobre España. El CIS confirmó que ayer muchos socialistas temían, pero nadie se atrevía a certificar. El PSOE se hundió el pasado 1 de octubre, el día del bochornoso Comité Federal, en el que terminó dimitiendo Pedro Sánchez y cayó en un pozo en el que se encontró el peor dato e intento de voto cosechado, jamás en democracia por el partido. El que es aún principal partido de la oposición en el Congreso ha dejado de serlo entre los españoles según el CIS, con un 17% de intención de voto. El PSOE tiene la mitad del apoyo que el PP, 34,5%, y es la tercera fuerza política, 5 puntos por debajo de Podemos, 21,8%. Desde la dimisión del ex secretario general del partido no tiene líder más allá del presidente de la gestión, Javier Martínez. Y la nueva dirección quiere que el partido siga así, descabezado, hasta el verano. La idea de los que ahora mandan el PSOE es el que sucesor de Sánchez no se elija hasta que en junio o julio, como confirmaron fuentes de la gestora y de varias federaciones afines. Hola, yo soy Robert Aladón y mi compañero Aymana Kazan. Juntos os presentaremos los resultados de los partidos de la Liga. El Real Madrid jugó contra el Leganés y quedaron 3-0. Ganó el Madrid. El Celta Valencia ganó el Celta 2-1. El Español Atlético de Bilbao quedaron en empate, 0-0. El Villarreal frente al Betis ganó Villarreal 2-0. El Sevilla FC contra el Fútbol Club Barcelona quedaron 1-2. El partido ganado por Fútbol Club Barcelona. Hasta aquí las noticias de hoy. Hola, Ansian, Laura y Olivia. El Español sin 6 internacionales, la mayoría hasta el jueves 17. Pasé a la irregular marcha en la Liga.
el español sigue contando en esta semana de compromiso FIFA, con un buen número de internacionales muy superior al de anteriores temporadas. En esta ocasión son los 6 jugadores que se han marchado para jugar con sus respectivas selecciones. Y no son más por la convalecencia de Óscar durante un fijo en Costa Rica. El grueso de los internacionales del español corresponde además al continente América. Hola, som el Marc i el Pau. i avui us presentaré el temps. Pluges, no s'esperen precipitacions. Temperatura mínima i màxima amb descens entre lleu i moderat. La matinada i a la nit el vent serà fluix i de direcció variable, si bé hi haurà nombrosos calmes a l'interior i terra del litoral. Durant les hores centrals del dia bufarà vent de component sud i est, al litoral prelitoral i resta del quadrant nord-est, mentre que la resta del litoral continuarà fluix i variable, tot i que aquestes bufarà vent de component sud-fluix. Domini de l'ambient assolellat amb cel serè o poc ennuvolat. A banda del vessant nord del Pirineu estarà molt ennuvolat o cobert. Al llarg de la tarda arribaran núvols alts i prims i alguns de mitjans al final de la jornada. Independentment, hi haurà alguns intervals de núvols al litoral sud, així com que punts del ponent a partir del migdia. Al vessant nord del Pirineu se separen els febles intermitents. La cota neutralitza els 600 metres, si bé tindrà que pujar als 1.000 metres a partir de mitja tarda del dia, voltant de 1.200 metres. La temperatura màxima serà lleugerament més alta, sobretot al quadrant nord-est, on l'ascens serà localment moderat. Se situa entre 6 i 11 metres al Pirineu, puntualment més baixa al vessant nord entre 8 i 13 graus al Prepirineu i a l'est de la depressió central i entre 12 i 17 graus a la resta del territorial.